Benvinguts, amics, benvinguts. Roque, Albert, ja sou a casa amb els vostres éssers estimats, entre nosaltres, amb l'Alícia, que us va passar al davant però que no ha estat bé fins que no s'ha fos amb vosaltres amb una abraçada. Gràcies a tots tres per fer-nos feliços amb la vostra tornada. Recupereu el temps que us han robat al costat de les vostres famílies i amics, al costat de tots nosaltres que us estimem. Tots tres heu patit molt, heu estat víctimes d'un acte de violència injusta, producte d'una conjuntura política i social en la que cap de nosaltres tenim res a veure. Deu ser vosaltres, però podíem haver estat qualsevol de les 33 persones que viatjaven en aquell moment per la carretera de Nuevo a Dolce. En cap moment hem oblidat aquesta possibilitat. Ara sí, amb tots tres entre nosaltres, s'acaba la caravana 2009. I volem deixar constància per acabar que Barcelona Acció Solidària i la trentena llarga d'ONGs que participen a la caravana solidària creiem fermament en el model de cooperació que duem a terme. Volem dir des d'aquí a les crítiques nascudes de la mala informació o la mala fe que Barcelona Acció Solidària, a més dels projectes propis, el que fem és precisament posar el nostre gra de sorra per millorar la qualitat de vida de milers de ciutadans dels països receptors i oferir-los la nostra solidaritat. Nosaltres vam estar 5 o 6 dies a la ciutat de Nuevo, vam visitar tots els centres de salut i vam visitar l'hospital. Vam fer un document amb un informe avaluatiu molt complet i hem detectat doncs, que bàsicament la formació en urgències i en pediatria són les coses, són els aspectes que més falten. La caravana solidària és un projecte logístic de cooperació, perquè fa possible que una trentena llarga d'ONGs, com he dit, petites, duguin a terme al Marroc, Mauritània, Senegal i Gàmbia més d'un centenar de projectes de desenvolupament. Aquestes ONGs són petites amb pocs mitjans financers i gràcies a rebre els materials a cost zero poden donar continuïtat. Primer fem una exposició sobre la caravana, els hi fem una xerrada, els més petits els donem contes, els més grans doncs, passem una pel·lícula i després normalment dura 50 minuts, entrem a passar la pel·lícula i després deixem temes perquè ens preguntin. Des de primària fins a la gent que estudia als instituts. Vale? Llavors, els nens pregunten moltíssim, sobretot els nens petits, molt més que els grans, i llavors la tercera cosa que els deixem fer és que recullin material sanitari que els portem cap a l'Àfrica. Els diem, tu portes a l'escola o a l'institut, nosaltres ho portem fins a l'Àfrica. I ho donem a tots els centres sanitaris, hospitals, pobles, doncs, anem bé les gases, tirites, alcohol. I si els nens d'una manera coneixen Àfrica, coneixen què està fent la caravana i tenen moltes ganes de col·laborar i participar. Prendrem totes les precaucions. Evitarem el Sahel, les zones de perill. Serem més rigorosos, però creiem que no podem abandonar a la seva sort els milers de ciutadans d'aquests països que es beneficien dels projectes de les modestes ONGs que són amb nosaltres. El desplaçament físic és un tema que hem de veure com queda, perquè ja heu vist que el tema d'anar a Mauritània el tenim una mica complicat, efectes de seguretat, i segurament aquest any el que potser dissenyem és un projecte de formació a distància, d'alguna manera, enviant material i enviant algun material de formació per no tenir-la que desplaçar físicament allà. Està per decidir això encara. Estem en un moment de xoc, hem tingut un greu problema, nosaltres des de l'Hospitalet hem donat suport sempre a aquesta caravana solidària i per tant tindrem que fer una reflexió conjunta, administracions i ONGs per veure quina és la fórmula més segura però també eficaç perquè les persones que més ho necessiten rebin aquestes ajudes. Hem de fer compatible el poder cooperar, el poder ajudar de manera estructural amb estratègies a mig i llarg termini amb el principi de la seguretat. Gràcies a tots els que ens doneu suport. Gràcies, Roque, Albert i Alícia, per ser aquí i per ser com sou.